A les 7 del matí, el polígon Granja Vila de Reus ja estava ple de gom a gom. Molts musulmans han arribat amb cotxe i han omplert pràcticament tots els llocs disponibles per aparcar. La gran majoria, però, arribaven a peu a la celebració de l'Al-Fitr, la fi del mes del Ramadà. Es tracta d'una de les dues dates assenyalades al calendari musulmà juntament amb la festa del Xai. El dia d'avui serveix per abandonar el mes del dejuni i la comunitat musulmana es reuneix a la mesquita per celebrar-ho i donar gràcies a Déu. Pensa que el calendari musulmà tenim dues festes importants. Una d'elles és aquesta, la del trencament del dejuni després del mes de dejuni. I després tenim la segona festa, que és la següent que seria més important, que és la del sacrifici del xai. Aquestes són les dues festes més importants del calendari islàmic. El carrer de la Tolerància estava ple a vessar de fidels. Tots ells s'han de descalçar per accedir a la zona de pregària. Un dels imams de la mesquita de Sunà repeteix incansable a l'Aix Gran: només ell mereix la nostra adoració. Unes pregàries que s'han allargat durant més d'una hora i que han acabat amb un sermó. Ja et dic, després de la pregària es fa el sermó, i després del sermó es feliciten els assistents, entre ells, coneguts i no coneguts, es feliciten la festivitat del dia 8, que és el trencament del dejuni, i després cadascú se'n va a casa seva amb la seva família per esmorzar amb la seva família. Aquest dia és especial, sobretot per nosaltres, la comunitat musulmana, i el que fem és fer regals, sobretot pels més petits, i s'intenta que les persones que venen a resar a la mesquita portin roba per estrenar roba nova, i sobretot per la canalla. Badawi explica que, tot i que la comunitat musulmana Reus s'enfila fins a les 10.000 persones, a la mesquita de Sunà, per una qüestió d'aforament, només s'hi desplacen unes 4.000. La resta es dirigeixen cap a d'altres mesquites del territori, com per exemple la de Cambrils. تصلى نارا حامية تسقى من